Aquest dimarts, Ràdio Televisió Cardedeu va assistir a una nova conferència de l'Aula de Cultura. Jordi Collet, professor titular de Sociologia a la Universitat de Vic, va aportar elements per entendre la societat d'avui en dia i donar sentit a l'elevada quantitat d'informació que ens arriba. El professor va donar consells per evitar saturar-nos davant de la multitud de canals. A més, vam preguntar-li sobre la reacció de la societat respecte als moments que està vivint Catalunya. Fem moltes coses i quan semblava que no passava, no? Perquè quan el 2011 va sortir el 15M, no? El moviment dels indignats, molta gent deia això quedarà en res, semblarà que no haurà passat res, etc. No? I en canvi, tres anys després, de cop i volta, aquí a Catalunya portem tres anys de mogudes impressionants, amb més de 2 milions de persones participades, ara ja sí, amb DNIs, etc. A l'estat espanyol hi ha un partit que es diu Podemos, que està fent por a tots els grans partits, no? Per tant, la sensació és que és un moment, una mica a l'inici de la xerrada diré que no només és una època de canvi, sinó que potser estem vivint un autèntic canvi d'època en moltes coses, no? Jordi Collet també va explicar-nos que quan estem saturats d'informació tendim a quedar-nos amb la superfície i el que hauríem de fer és una lectura de la realitat més de fons.